Seguirem el mateix ordre que hem anat fent en les ponències. Per tant, començarem per la Margalida Ramis. Ens comenten que com està l'aplicació real de la llei 8/2019 de residus respecte a la prohibició de productes d'un sol ús, que està prevista per al gener de 2021, i també la segregació de residus orgànics prevista per l'abril de 2021, entre d'altres. Si ens pots informar si es durà a terme o no. Bueno, esperam que sí. De fet, estàvem insistint precisament amb això. Just la setmana passada vàrem tenir que la pròpia Conselleria de Medi Ambient va treure unes dades. Amb aquestes dades posava de manifest la situació de la que partim, la situació de partida, que des del punt de vista de recollida d'orgànica és realment molt baixa i des del punt de vista també de la reducció de residus plàstics o de la recollida per donar selectiva de residus d'envasos, ara mateix demostra unes dades que realment són alarmants, són pitjors, evidentment, de les que ha manifestat normalment Ecoembes, i aquesta vegada hem tingut l'avantatge que un propi govern ha generat les seves pròpies dades per posar en evidència la ineficiència del sistema de recollida d'envasos. Aleshores, conjuntament amb les entitats en les que feim part de la plataforma per una mar sense plàstics, entre els quals Resero, GOB i altres amics i entitats ecologistes que fan feina dins l'àmbit de Mallorca, però més enllà d'això també, hem estat apuntant que o se fa una previsió d'una implantació efectiva de les mesures que preveu la llei o els objectius previstos per les directrius europees i l'àmbit estatal no se compliran. I precisament enfocàvem a que hi ha dos àmbits en els que s'ha de fer especial urgència. S'ha de desplegar la prohibició d'envasos d'un sol ús i també, sobretot, la implementació de sistemes de depòsit, d'avaluació i retorn d'envasos per incrementar l'eficiència de la recollida selectiva amb els sobrecostos que ara implica i la situació actual, que és certament urgent, i sobretot tot el tema de la matèria orgànica, que això depèn bàsicament de consells insulars i d'ajuntaments la seva implementació, i per tant són diferents escales de l'administració que han de treballar de manera conjunta per fer efectives les disposicions reglamentàries de la llei. Fa falta que seguim insistint perquè això sigui una realitat des del 2021, que és ja. Moltes gràcies, Margalida. Doncs passarem a les preguntes dirigides a en Josep Maria Gómez, de Turisme de Barcelona. Primer de tot, fer-te constància de que hi ha una felicitació de que cada vegada hi ha més hotels amb el compromís Biosphere, amb el certificat i el Travel Safe, entre d'altres, i que lloen que des de Turisme de Barcelona s'ha liderat que molts hotels s'apuntessin en aquest compromís. El que et pregunten, Josep Maria, és que veuen que molts hotels s'adhereixen al compromís però no es certifiquen i et demanen per què per què falta fer aquest pas. I després aprofito per fer-te les dues preguntes i donar respostes seguides. També et comenten, degut a la situació actual, amb l'aturada que ha representat la pandèmia per tot el sector turístic, si veuries possible augmentar la restrictivitat i l'obligatorietat dels agents turístics de la ciutat de Barcelona. És a dir, que no fos un compromís que pogués tenir cada empresa en matèria de sostenibilitat, sinó que es pogués establir com un requisit indispensable per operar a la ciutat. Bueno, sobre la primera pregunta, és veritat que, moltes gràcies, perquè sí, és cert que cada vegada hi ha més empreses que s'adhereixen al compromís i que comencen aquest camí. I el nostre objectiu és que puguin anar cap a les certificacions. Deixa'ns temps, portem un any amb el compromís i esperem que això vagi donant el seu efecte. Sabem també que hi ha més complicacions. Hi ha hotels que pertanyen a grans cadenes, que per tant tenen polítiques globals, i llavors aquesta incidència local que nosaltres estem fent té uns certs límits, però anem en aquest camí, anem avançant, i jo crec que en breu podrem començar a veure com aquestes certificacions augmenten. Respecte a les polítiques restrictives, jo entenc que des dels poders locals no poden limitar la competència, ens hauríem d'enfrontar amb determinades lleis supranacionals, inclús les directives bosques de la Unió Europea, etc. Però sí que és cert que cada vegada hi ha una exigència més gran en global
sobre quins són aquests criteris mediambientals. És a dir, ara mateix hi ha determinats cotxes que no compleixen uns requisits i que no poden circular per Barcelona com a mínim en els dies laborables durant les hores centrals dels dies. Els que han de tenir una etiqueta i si no tenen aquesta etiqueta no poden circular. I jo entenc que anem una mica cap aquí, és a dir, que tots els operadors, cada vegada l'exigència social cap al conjunt d'operadors en temes mediambientals és més gran i la llei acompanya. Si la llei hauria d'anar per davant o no, doncs és un debat que queda obert. Jo crec que potser els que tenim una certa responsabilitat i uns certs valors mediambientals ens agradaria que la llei fos més restrictiva i obligués més tant a la pròpia administració com als operadors, però això ha de ser un diàleg, amb els operadors i hem d'avançar tots junts. Moltes gràcies, Josep Maria. Pel Jordi Vendrell no hi ha cap pregunta, però sí que ja tens una invitació, Jordi, que ho sàpigues, des de l'Hotel Barcelona 1882, que sembla ser que sou veïns, et conviden a passar-te per allà i a compartir experiències i a donar-vos ànims una mica mútuament en aquests moments difícils pel sector turístic. Jordi, no se't sent. Se't veu que estàs comentant alguna cosa, però no se't sent. Una convidada estupenda. Demà passant. I les últimes preguntes van dirigides a la Laura Sant, de Resero. Et demanaven si hi ha un vídeo amb tots els consells que has comentat disponible en anglès per fer-ne difusió als clients dels hotels que vinguin de fora. També si el PDF que s'ha compartit es disposa també en anglès. I també ens demanen com es pot aconseguir el kit Residu Zero. Vale, perfecte, merci Laia. Els vídeos, a veure si puc anar per ordre, els vídeos són tots en anglès perquè la persona que surt, l'actriu que participa, és una noia anglesa que fa anys que viu aquí a Barcelona, llavors ens podia transmetre des d'una persona que viu aquí però que no és d'aquí, doncs totes aquestes activitats. I sí, per tant, estan tots en anglès, amb subtítols en castellà, català i anglès també. Per tant, a la nostra pàgina de YouTube, al nostre canal de YouTube, perdoneu, els podeu trobar tots i si no, la meva companya l'Anna us ha deixat en el xat un enllaç en aquests vídeos. El PDF, que és aquest catàleg d'opcions i de consells, ja està en català, castellà i anglès. No tenim cap que sigui només en anglès, està en les tres llengües per fer-lo també més accessible a tothom. I per últim, com aconseguir el kit Zero Waste Tour el podeu trobar tant a la web de www.zerowastetour.org, que us hem passat pel xat, com a la web de consumconscient.cat. En tots dos llocs els podeu trobar. I per últim, perquè he vist que alguns dels comentaris d'alguna persona que treballa en algun hotel, si voleu el contingut o voleu parlar amb nosaltres per alguna cosa més, podeu escriure laura.s@resero.cat i podem parlar i fer el contacte del que necessiteu. Així que moltes gràcies. Moltes gràcies, Laura, per la informació. Doncs bé, moltíssimes gràcies a tots, tant els oients com els ponents, per participar en aquest webinar. Creiem que ha estat molt interessant i també creiem necessari que el debat cap a un turisme sostenible segueixi i en altres àmbits i es produeixin canvis reals. Gràcies de nou per assistir, sobretot als ponents que ens heu acompanyat avui. I deixeu-me només fer un últim incís. Recordeu, gent Resero, us engresquem que si voleu estar al dia de propostes com aquestes o altres novetats sobre el residu zero, entreu a la nostra web, resero.cat, i us doneu d'alta com a gent Resero. També us deixem l'enllaç en el xat, per aquells que hi estigueu interessats. I bé, ja està. Fins aquí ha arribat la nostra participació. Molt bona tarda i gràcies a tothom.